L'Edat Mezzana es el període de l'història europea situado entre l'Antiguitat e la Renaixença. Debuta en 475 amb la caiguda de l'Imperi Roman d'Occident e s'acaba tradicionalment en 1492 annada de l'arribada de Cristòfol Colom en Amèrica. Tornant su bullet pla sus las línies grandes d'aquelles 1000 anys d'història rica en esdeveniments. A la fi de l'Antiguitat, l'Imperi Roman ocupa de vastes territoris a l'entorn de la Mediterrània. Tre el segle III, de tribus bàrbaros tals com los visigots, los francs o los burgundes són atirats per les riqueses de l'Occident e profiteixen de les guerres civiles romanes per hi penetrar. Per resistir al millor a aquells precius, l'Imperi Roman és ocupat en dos. A l'oest l'Imperi Roman d'Occident, d'on la capital és Roma, e a l'est l'Imperi Roman d'Orient amb per capital Constantinople. Al segle V, sus la pressió d'Attila e dels venguts d'Àsia, arriba una forta migració d'aquelles tribus e l'Imperi Roman d'Occident desapareix, deixant la plaça a mantenir reialme. En 476, el darrer emperador roman d'Occident és destronat. Dins una Europa marcada per d'invasió i de guerres, una organització novel·la de la societat se met en plaça. Les populacions són just l'autoritat d'un guerrer apellat senyor, treballen per ell, li paguen d'impostes i li ballen una partida de la recolta. Se parla de societat feudala. Els homes són lligats entre elles per deliants mai o menys lliurement consentits. Se els reis són pas a la debuta de l'edat metzana, els senyors mai poderosos afirmen leur poder entre el segle XII i el segle XIV. El domini reial s'expandís per de maridatges o de guerres. Pendent la lunga guerra de la Cruzada des Albigeses, 1209-1229, s'apoderen del comtat de Toulouse e d'una partida grande d'Occitània. El rei impausa progressivament sa moneda dins tot el reialme, metabede per una armada professional. L'autoritat del rei s'afirma amb el desenvolupament d'una administració reial. A partir del segle XI, el desenvolupament de les viles permet a un grup novel, els burgeses, de prendre d'importància. Participen de mai e mai a les decisions que regeixen les viles. Una societat urbana se desenvolupa en Europa. Les viles s'agrandissin i despassen les muralles, mas demoren estructurades a l'entorn de bastiments matxes tals com els castells i les gleses. El comerç s'expandís dins aquelles viles mai relligades entre elles. A l'edat metzana, els europeus són totes crescents. Per la mai grande partida, són cristians, dividits entre catòlics a l'oest d'Europa i ortodoxos a l'est. En Espanya i a Portugal, l'islam pren una part creixent, poi recula fins al segle XV. Els jueus són els disseminats per Europa, de lungo víctimes de discriminacions i de persecucions. La societat feudal és profundament cristiana. Els edificis religiosos marquen el paisatge. L'església rima les vides al son de les campanes, els religiosos són pla presents. Se poden carregar de l'ajuda als malalts i als pobres. L'Església controla la transmissió de les coneixences conservades dins els monasteris i les universitats que se desenvolupen dins les viles grandes d'Occident. L'art se desenvolupa amb l'art romànic, poi l'art gòtic que cobreix Europa de monuments fent prova de la plaça de l'Església dins la societat. A tal són bastides força esglésies grandes com la Basílica Sant Cerny a Toulouse o l'Abadial de Conques. Un art poètic et musical no religiós se desenvolupa en Occitània,
amb los trobadors que canton en occità e don l'influencio s'espandís sus tota Europa. Son portaires de balus occitanos talos como lo parache, l'idea que la valu de calcun ben de sas accions en de sa fortuna, e la convivència, una accettació de las diferències des autres per pla viure amasso. Souvent percebut como un període escur, l'edat mitjana fuet pas menys un època pla rico de l'història de l'Occident.